Ei, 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 ei! He començat, no us enganyo, aquesta partida, l'episodi d'avui, 3 vegades. 3 vegades, ara us aniré explicant per què. 1, perquè sóc retrasat. 2, perquè sóc retrasat i 3, perquè sóc més retrasat. Bueno, parlant de retrasat, ahir, editant el puto capítol, em vaig adonar que estem a Girona. Sal? Girona. Sal? Girona. Vale, ja està bé de tonteries. Vale, per què he començat el capítol 30.000 vegades? Bé, com que estem a Girona, avui toca fer-lo de la puta catedral. Vale, llavors anem a la catedral. Aquí el pavo aquest... Com que estic gravant? Vale, una de les raons per què he hagut de tornar a començar l'episodi és per què no l'he gravat, bàsicament. Vale, aquest pavo és el que ens van dir que li diguéssim un missatge, no sé què, me la suda, vale? Aquest tio no ens deixa passar cap a la dreta. Aquesta és la catedral de Joc de Trons, que ens ho diu aquest campió d'aquí. Vale, i aquest pavo ens deixa passar perquè s'està pixant i se'n va a fer d'això. Això ens permet entrar aquí a la puta catedral. Què passa aquí a la catedral? Que ja està ple de guàrdies. I aquests guàrdies, si et veuen, et tiren a fora. Llavors, no us enganyo, he estat 10-15 minuts intentant arribar a on he d'arribar, que és al final, bueno, resoldre una mica aquest puzzle. I no ho aconseguia perquè sóc torpe, perquè els jocs aquests d'habilitat no se'm donen bé, fins que he trobat la manera com de fer-ho, vale? Per tant, ara espero i desitjo poder-ho fer una mica ràpid. Torno a entrar per resetejar una mica. He vist que com més follat vas, més probabilitats hi ha que no et vegin. Veus? Si et veuen, com ara, passa això. Passa aquesta puta merda. Doncs amb això he estat 10 putos minuts intentant resoldre-ho. Fins aquí arribava força bé, però aquí no trobava la puta manera de fer-ho fins que l'he trobat. I la manera és solapar-me amb el pavo aquest que s'està movent perquè el de sota no em vegi, tal com he fet ara, vale. I això ens permet arribar a la segona planta, que també hi ha jefes d'aquests tocant els collons. Aquí és més fàcil, i aquí arribo al pont aquest, que això em permet, estic gravant, sí, que em permet baixar, vale? Llavors, fins aquí ja hi havia arribat, Aquí hi ha unes escales que ens comuniquen amb Girona, allà al principi del pont, ara hi ha la claveguera oberta, és una via d'accés ràpid, vale? I aquí hi ha una inscripció, digues a mi qui entra, no has de dir amic, has de dir Mellón. Motiu? No tinc ni idea, no entenc aquest humor. Vale, fins aquí he arribat. En els 3 cops que he començat el capítol, el cop que he arribat millor i he arribat aquí, llavors no sé exactament què passa, vale? Aquí no he fet cap combat ni res. Va, temporal, agafa el que sigui i hem d'avisar el líder. Temporal, aquí està. Aquesta estelada és el que buscava, me la posaré de cap, em queda de luxe. Va, anem, no li farà gràcia a aquell noi que t'hagi guanyat. És igual, al líder tot li sembla malament, és un derrotista, som-hi. Vale, se m'està acabant ara la puta bateria de la càmera, no pot ser. No pot ser, tio. Bueno, a veure si em dura. Tia, hi ha dies que és accidentat, tot plegat. Bueno, quan s'acabi la bateria connectaré la que es veu com el orto. I ja està, vale. Venen batalles, tio, venen putes batalles. Avui no és el dia, avui és un dia d'aquests que es perden vides. I es perden així. Començo amb en Daurat està apurat, en Daurat, tio. En Daurat està molt baix de nivell i aquests pavos són molt forts. Com has entrat aquí? Fora! A veure, confiança cega, però confiança cega amb en Saurio, Amb en Saurio. Goldin, Saurio, ràpid. Ràpid, Saurio, no estic per hòsties. Saurio, canviem, Goldin al 14, Daurat està per sota el nivell, en atac bany, bueno, s'aguanta bé, Saurio és la persona més lenta del món, llavors m'atacarà primer el Goldin. El matem d'un cop, en principi, no, me cago en la puta. Saurio, a veure quan aprens un
esport aquàtic no sé què és. Un atac especial, tio, que tu ets especial, no... No... físic. Vale. Un Nidorino, ja estem amb els Nidorinos, tio. Un Nidorino amb picotada. Metal. Metal, em fan picotada, torno en Saurio, vull dir... No em vull arriscar de res. Confusió. Hòstia, Metal, molaria que Uah, li treu super poc, loco, picotada. Mira aquell quan em treu. Bueno. Confusió. Hòstia, si he d'anar a curar cada puta batalla, tio, potser se'ns farà de nit aquí, T'ha confós, fes-te mal... No, quasi, bueno. Una altra confusió i cap al terra, vinga. Vale. Metal, puges de nivell, no? Puta mare, col·loco bé una mica la càmera... Molt bé. Primer guanyat. Què faig? Vaig a curar? És que... Cura'm, tio, cura'm! M'ho mereixo! Que m'ho mereixo! Aquí hi ha un altre... Vale, jo vinc d'allà dalt, no? Aquí hi ha un altre raconaire d'aquests. Una pedra sola sempre és sospitosa. Aquí hi ha un altre raconaire d'aquests. Vale, no tinc elecció, Toca combat. Toca combat. Ah, doncs no, mira. És que crec que me'ls intentaré passar, tio. Me'ls intentaré petar. Me'ls intentaré petar. No sé què he de fer aquí, Això sembla informació... Uf, vaya pal, això, Vaya pal. Vaya pal. Mapa, ja. Un mapa curiós. I què és un mapa curiós? Objectes claus, ja? Un mapa curiós. Un mapa que indica dades curioses. Potser l'haurem de fer servir en alguna cosa. Vale, m'esquivo aquesta, m'esquivo aquest... Uf, se viene jefazo, Se viene jefazo... Se viene jefazo. I ara em matareu, però sabeu què faré? És que aquest jefazo em fa més por... Em fa més por que una pedregada. Llavors el que faré serà lluitar, tio, i me la suda. Serà lluitar per entrenar, és que si no em folla. Si no em folla. Si no em folla. Si no em folla, he de pujar a nivell. 2 Pokémons, un que serà un Horsey, amb Saurio, claríssim. A veure daurat si pugem. I el segon serà un Nidorino, és que tots tenen els mateixos. Maliciós, em baixa la defensa, en principi no m'ha d'importar massa això. Li fot una fuetada laietana. Vale. No me jodas, tio, que falles. Focus d'energia... Ah, hi ha la sortida d'això, vull dir que no he de tornar a fer tot lo dels guàrdies, de la cloaca. Vull dir que puc anar a curar més fàcilment, vale, això és una sort. I amb les bambes, que anem ràpid, Daurat puja a nivell, perfecte. I un altre Horsey, em va de puta mare que em treguis un Horsey. No vull canviar. No vull canviar. Fuetada laietana per tu, focus d'energia, vale, pots fer crítics ara. Li trec molt... Com, en Horsey està al puto nivell 25 o estic flipant jo? Estic flipant? L'altre també ho estava o no ho he mirat? Hòstia, estic flipant bastant, I aquest cabron ara em falla, què t'està passant, Saurio? Tu antes molabas, tio. Tu antes molabas. Vale. És que està al 25,
Poder no té cap atac físic, poder no em pot ferir o alguna cosa. Per això està tan fort. Raig bombolla, ja quan em treu. Uf, no és gaire efectiu, però és que està al 25, però estan malalts, loco. Estan putos malalts. Hi ha sorpreses inesperades en aquest joc. Raig bombolla, és que mira el que em fa. Estic a cop de crític ara mateix, Estic a cop de crític. Però com pot ser que el tingui el 25, tio? Mata'l. Com l'he guanyat? No en tinc ni puta idea. I pugem. Me la suda. Si vaig per sobre els nivells... Bueno, per sobre els nivells el té el 25. Com no estem per sobre els nivells? Em vaig a curar. És que me la suda, tio. Me la suda. Tu què? Pensava que ara no em deixava pujar el cabron. Me la suda. No vull perdre vides, que vaig perdre el que hi ha. Tranquils, que avui lluitaré amb tots. I ja està. On era el centre Pokémon? Era per aquí, no? Ja vaig agafant habilitat a les bambetes. Vols curar els teus Pokémon? Sí, vale, merci. Estic patint, estic suant aquí. A Barna fot una calor inhumana. I no he posat el ventilador perquè s'escolta. Segur que s'escolta una barbaritat. On era allò? I estic suant, ja no sé si pel joc o per la calor. Vale. Tornem-hi. Hi ha una inscripció. Mellon. Mellon. Vale, el de sobre ja hem lluitat, no? Doncs anem pel de sota. De moment anem mig bé, Patint. On vas? A l'última raconaire vam acordar que només faríem servir Voltorbs i tots hi estàvem d'acord. I així que prepara't per rebre el poder del raig. No me jodas, Voltorbs al 25 no, I Voltorb és un Pokémon autodestrucció, explosió, és un Pokémon mataloques el Voltorb. El Voltorb és un Pokémon mataloques. Jo no tinc Pokémons per guanyar a Voltorbs. L'únic que tinc és el seguro de vida, a.k.a. DKB, a.k.a. Ocaso, a.k.a. no sé, no conec més seguros. AXA. ING Direct? No, és un banc ING Direct, però no sé si té part de seguro, bueno, és igual. Llavor xucladora. Bomba sònica treu 20 PS. Em fa una altra bomba sònica, em deixa a 5. I ara ha parat la càmera. Vale, perdoneu, canvi de càmera, ja... Vale, això se m'ha acabat la bateria de l'altra, però bueno, està bé. L'única manera de guanyar això és fent això, Bon, mira. Somnífer... És que no... I aquí haurem de fer servir... No em puc arriscar, No em puc arriscar a més... Hem de gastar potes, tio. O això, o canviar de Pokémon, però és que en el següent em trobaré el mateix, tio. El puto... Bomba sònica, que fa molt mal. Fa molt mal en aquests nivells. I què tinc? Tinc una poció que em cura 20 i una xocolata que em cura 20. I l'Ivysaur 13 per 20 em falten... No, és que no em puc arriscar. No em puc arriscar, Em sap greu, però no puc arriscar-me. No puc arriscar-me perquè si es desperta la cago. Ja. Vale, dorm. Tu, vaya combats, tio. Quan el següent el tingui el nivell 25, és que me'n vaig, Me'n vaig. Poetada laietana...
És difícil tot plegat, s'ha despertat. Bomba sònica. Sí, nois, bomba sònica. Bomba puta sònica! Fill de puta! I un altre Voltorb. No, no vull canviar Pokémon. El 16, bueno, farem la mateixa estratègia. Començarem amb una gastaré una altra poció. Guspira, què fa Guspira? No em fa una puta merda. Llavor xucladora. Vale, dic xupa-li-up, que no vull gastar una altra poció. Vale, 23. Somnífer. Bomba sònica em deixa a 3 PS. I gastarem l'última poció, és que és el que hi ha, gent. És el que hi ha. No, no em puc arriscar. O, atenció, podria canviar de Pokémon. Una Guspira és tipus elèctric. Tipus elèctric amb Butterfree me'l mata. I l'Eevee, tot per no gastar una poció, és que crec que em farà falta aquesta poció. L'Eevee quina defensa especial té? Té 23, 31 i 34, és que té una puta merda de... i em treu molts nivells, no. No podem escatimar en gastos aquí, No podem i no podem. Xocolata i endolçar-se la vida, tu. No hi ha més, no. És que no... Els Voltorbs aquests m'han tocat els collons, tio, Però d'una manera allò... Ben tocats, saps? Allò... I espera't. Poetar a la lletana, sort que està dormint. Poetar a la lletana... Em falten Pokémons, Està claríssim que he de posar Pokémons a l'equip, però és que no hi ha més rutes, tio. No he trobat més rutes, he trobat només una ruta per atrapar un Pokémon. Hòstia, avui estic bastant caixí, que estic veient. Ara... Sort que no s'ha despertat perquè m'ho imaginava que passaria. Avui està tot destinat perquè perdi una vida, Ho volen aconseguir i si perdo la vida d'en Saurio, gent... Si perdo la vida d'en Saurio... No dic res i ho dic tot. 283, vale. Si tinc antiparalitzant, que crec que ho vaig buscar no sé quan. No, només tinc antídot. Vale, què em falta? Em falten 2 raconaires, no? Els faré avui, aquest parell. Vale, no entenc per què no puc passar. Aquest ja hi he lluitat. Val. Capítol una mica... Shit, em sap greu ser un cagat i anar a curar cada puta vegada, però és que... Gent, que hi ha vides en joc, que si perdo una vida la cosa es posa realment difícil, Sí, vale. 2 combats i demà fem jefazo. Joder, estic posant nerviós. Vale. 2 combats i demà jefazo. Sí, en aquests 2 combats no perdo vida. Que seria lo millor i lo desitjable. Val. Hi ha una inscripció. Malló. Vale, ara el següent amb què em vindrà? Un amb Horses, l'altre amb Voltorbs. Preferia el Horses, la veritat. Amb aquest ja he lluitat. Ei, que no està trolejant, el que escric m'ho crec, sembla que m'han enxampat. Vale. Buf! Membre del CNI Estepario, tio, això no és un raconaire. Un Lickitung, tio. Però què em... Vull plorar i no puc. Però per què estan tan forts? Per què me'l posa tan difícil aquest joc?
Risc defensa. I ara li farem una merda de mal amb el... No, xuclador, llavors xuclador... Ja no sé ni... No em fallis, Saurio, no em fallis. Supersònic, i ara em confon. Llavors xucladora. Bé, Saurio, bé. Registre. No sé què és registre, però sembla bé. Però em sembla bé. Per guanyar aquest home hem de fer pols verinós en lloc de somnífer. Aquest no crec que tingui cap atac allò que em pugui... que em pugui fer massa mal. El registre em treu molt poquet i anem curant. Però és que jo crec que és un Pokémon amb defensa aquest i amb la llavor xuclador no li faríem res. Saurio no. Joder, 2 vegades, Saurio? 2 vegades! Registre, que no em fa res. Té lengüetazo aquest Pokémon, que és com el seu atac. I lengüetazo paralitza. Ja era hora, cabron. I ara em falla. És que no m'ho crec. Mira-la, la llapada. I em paralitzarà? No, per sort. Brrr. Vaig curar... No faig atacs també per anar curant vida, Vale, enverinat. Risc defensa. Puja't la defensa que vulguis. Vale. Ferit pel verí. Va, li xutem una fuetada, a veure què tal. Res, risc defensa, perfecte. Verí, llavor xucladora, el mata en un menys. Però tenia 3, aquest home. Tenia 3 bitxacos. Nivell 16. Ull. Daurat, puges... No ni em puja en daurat. És que no el puc treure perquè ni em puja. Un Koffing. Un Koffing també és un mataló, que ja si d'autodestrucció. Amb Medal aquí ho hauria de fer bé. Tipus verí, un confusió... Koffing és un Pokémon en defensa, però no massa defensa especial, diria. Per tant, un confusió hauria de... Nivell 18, Mira'l. Fang no sé què és. Puto Fang. Medal confusió i cap al terra, va, Koffing. Deixa de tocar els collons, aparta't, va. Puja'm, necessito nivells. Quasi. Arbok té intimidació. M'aguanta, no, un atac en Metal? Un atac de l'Arbok. L'Arbok té atacs físics. Confusió. Enlluernar, que em fan paralitza. Puta merda! Me l'aguanta un atac de l'Arbok o no? Mossegada. Hòsties. Mossegada... Fa popeta, mossegada. No t'enganyaré que l'Arbok m'emprenyi una mica, Aquest Arbok. Mossegada. No tinc pocions, recordem-ho. Llavors xucladora. 2 mossegades. Cabron, si em fas un crític m'enfadaré. I està molt per sobre el meu nivell, No entenc per què si he fet tots els combats. Vale. Somnífer. Mossegada. Somnífer. Vale. Vale. I ara fuetades laietanes, tio. Afuetades laietanes. Xucla, cura'm. Vale, bé, Saurio, merci. Fuetada laietana. No està aconseguint despertar-se. Fuetada laietana. No li faig absolutament res. La pell coberta... Què? No he entès res. Bueno, ara no la dormiré. Una fuetada laietana. Xiscla? Què és xiscla? Veig un atac que no conec i el cor em fa un bot, Vale. Gent, hem guanyat, Diria que no tenia més Pokémons,
Metal puja al nivell 16, perfecte. Metal vol aprendre ràfaga, ràfaga és tornado. Vols aprendre? Sí, vull aprendre. Quin atac vull eliminar? Ràfaga és especial i és tipus volador. Està a favor 40, confusió quan té. Té 50, però ràfaga és està a favor. Vale, paralitzador, pols verinós i somnífer. Somnífer m'està donant bons resultats. Crec que pols verinós o paralitzador trio pols verinós, Així que paralitzador cap a casa. Vale. Perfecte, un atac d'estap a favor, tio, per fi. I especial, bé, puja també a nivell 19, necessitem nivells, L'Ibi s'està quedant molt enrere. L'Ibi fins que no evolucioni en aquest nivell de joc no pot participar, No pot participar perquè me'l mengen amb patata, gent. Anem molt tard avui, em sap greu. Una mica trafegat el capítol, però no hem perdut cap vida, Això, poc es té en compte, que no hem perdut cap vida. Demà acabem, crec que em falta un d'aquests i ja contra el jefazo, imagino. Així que res, demà més i millor.